Reflexió: més que mecanismes, les màquines poden llegir més llibres que nosaltres, però no passen gust de llegir llibres. Les màquines poden escriure llibres i poemes, però no passen gust de fer-ho, ni expressen el que senten. Les màquines poden compondre música i tocar instruments musicals, però no passen gust de fer-ho ni expressen els seus sentiments. Els robots poden jugar a futbol millor que qualsevol humà, però no senten alegria quan fan un gol, només diuen que la senten, etc. Per tant, no facem de màquines, expressem el que sentim, passem gust de moure el cos i de pensar, perquè els nostres sentiments, la nostra subjectivitat, el nostre punt de vista sobre el món, no els pot substituir cap màquina. Sense això tan nostre, el nostre món seria mort i no seria nostre. Les màquines es mouen i pensen de manera cada vegada més complexa, però només són un mecanisme objectivable. En canvi, els éssers vius són més que mecanismes objectivables, perquè a més de moure'ns, sentim i patim, i ningú pot observar el món ni tenir sentiments per nosaltres. I si passam gust de construir màquines, podem construir màquines.